Hola, em dic Aditi. Ja vaig participar en aquest esdeveniment l'any passat i enguany torno a participar-hi traduint i llegint per a vosaltres un poema en grec. Recordo que soc traductora i professora de llengües, però tinc una passió especial per el català. La seva llengua i cultura em fascinen. Per això avui he traduït aquest poema català en grec i espero que us agradi.